El temps de Magnus Valls, 2.18.04. Posició 26, Sant Tomàs Magnus Valls, tot el temps, 2.18, 5.4, posició 26, pel Bessem Reissa. I ja tenim a pista Dominic Schweiga, a l'alemany. Now, on the slope, Dominic Schweiga. From the skill of point, third place for Victor Mufaj and Lee from France, 2.15.08. Reps demanda el senyor Jaume Martí, president del Comitè Olímpic Andorra, al trofeu que l'acredita com a tercer classificat. Acredita Victor Malmstrom com a segon classificat. Bon aplaudiment per Victor Malmstrom. Atenció, perquè és la primera victòria en Copa d'Europa de Luca de Aliprandini. First win in the European Cup for Luca de Aliprandini. Història per la història de Soldeu, Grandvalira, per la història de la Copa d'Europa, evidentment. Ahí...